Soc la Marta de Mamíferes i estic fent el repte 30 dies, 30 nusos. El primer nus de tots és la creu envoltada, que és un nus que està molt bé per començar a portejar, perquè posem el nadó just quan ja tenim el nus mig muntat. Llavors, primer de tot, busquem el centre del folar, normalment tenen una marca, i ens la posem al pit. Ara agafarem tela d'un extrem, però deixarem que tingui una mica de marge perquè ens l'hem de passar a l'espatlla contrària. La passarem per sota d'aquest braç i per sobre del contrari. Fem el mateix amb l'altra banda del folar, deixant una mica de marge, fins a l'extrem contrari. Ja tenim els dos extrems sobre les nostres espatlles. Ens hauria de quedar una creu a darrere. És el moment en què agafem el nostre nadó. Adoptar una posició de seguretat, que és l'avantbraç aguantant sota el culet i subjectant la cama que ens queda més a prop del nostre cos. Es posem a sobre de l'espatlla el nadó i amb la mà anem a buscar les seves cames. Deixem baixar una mica el nadó i la seiem sobre del folar. Els ginolls van sobre el folar. Després pugem la tela fins a arribar a l'altura de les seves orelles. Deixarem fins aquí. Tota aquesta tela ha de quedar llisa i el que sobra, que és tot això d'aquí, ho passarem per sota del seu culet, creant així una bossa. Fem que passi bé de ginoll a ginoll, perquè així aconseguirem bascular la seva cadera. Quan ja tenim el nadó col·locat, és el moment de començar a tensar el folar. Començarem per l'extrem que ha quedat per sota, que és aquest aquí. Sempre comencem tibant la postura superior, que és la que pertany al cap del nadó, i sempre ho fem, poso bé la seva maneta, i si no, vale. Sempre ho fem cap amunt i cap enfora. Tensem. I aquesta tensió la portem cap a baix. Inclús podem anar a tensar més si necessitem, veiem que falta tensió. Aguantem aquesta tensió amb la mà contrària. Ens posem tot el folar a sobre de l'espatlla i anem tensant a poc, punt per punt, tot aquest extrem del folar. Quan ja tenim aquest extrem tensat, és hora de tensar el següent extrem. Fem exactament el mateix, cap a fora i cap a dalt. Com veiem, encara queda bastanta tela per tensar. Ajuda molt portar aquesta tela que s'obre d'aquí cap a fora, que és cap a on tensarem, cap a on tibarem ara. També ens podem moure una mica l'esquena per aconseguir que la tela corri i la tensió sigui més bona. Aguantem aquesta tensió amb la mà contrària que tenim subjectant el culet i la tensió de l'extrem i ens pugem tot el braç i anem tensant tot aquest extrem. Quan ja tenim els dos extrems tensats, podem fer dues coses. Una és un twist, que el twist és fer una passada i una altra. En podríem fer més fins que decidíssim nosaltres, i això serveix per passar per sota de les cames i així no tenir que passar per sota de les seves cametes. Passem molt més a baix, per tant amb nadons més petits no passaríem per sota de les cames. Però ara farem la típica passada, que és simplement una creuar, passar per sota de les cames del nadó i enusar darrere. Un doble nus sempre. Aquest nus ens permet que ens separem del nadó, se l'hem col·locat. Si s'adorm li podríem posar la tela fins al cap i tampoc se li baixaria. I també, si ell volgués, podria anar amb els braços per fora
i si s'adormís li podríem tornar a posar un altre cop tot fins al capet. També ens permet obrir les bandes. Si volguéssim més suport, podríem obrir aquestes bandes. Inclús ens ajudaria a donar-li suport al capet si es quedés adormit. Per treure'l, també fixeu-vos que està a l'altura dels petons i ben subjectat. Llavors, si el voleu treure, només heu de descordar els dos nusos que hem fet aquí, i un cop descordat els nusos ja agafem el seu colet i podem deixar anar les bandes, baixar la banda horitzontal i ja tenim el nostre onador per un cantó i el folat per un altre. Espero que us hagi servit i que us animeu a fer el repte amb nosaltres i penjar-lo al Facebook de Mamíferes. Esperem les vostres fotos. Moltes gràcies. Content!